listen! Hey, listen! Hola a tothom, us donem la benvinguda de nou a Contingut Descarregable, el vostre podcast de videojocs a BTV. I estic aquí, com sempre, avui començo jo, però i no em presentarà a mi, sinó que presento jo a ells, en Sergi, que és conegut com a Morfeio a les xarxes. Hola, què tal? Encantat d'estar aquí l'altre cop. Una persona famosa i de prestigi a Twitter. En Jesús, el nostre xuslor. Hola, vinc molt constipat, però farem el que podrem, eh? No passa, no es nota això. No es nota, tu tira. I bueno, jo mateix, que sóc l'Abel, i em podeu trobar com a Xendeluz per tot arreu. I bueno, aquest podcast, jo personalment, sóc un dels que va fer la petició de tractar un podcast de això que parlem, que és BioShock. Fica't efectes, eh? Sí. I bueno, ja sabeu que en aquest podcast, cuidao, ja començo a no parlar bé. Aquest podcast parlem de diversos temes sobre el món dels videojocs, però tenim predilecció per parlar de sagues moltes vegades, i aquesta és una saga bastant important a la història. Així que, si us sembla bé, comencem a parlar de BioShock. I què és BioShock? ¿Esto qué? Què és aquest joc? De què esteu parlant, tontos? Bueno, BioShock, jo em costa definir-lo una miqueta, eh? Podem començar amb lo bàsic, no? Sí. Primera persona, no? Així... De quan és aquest joc? Per posar-lo en context, clar, perquè la gent, aviam si no sap de quin any és. Ara us he agafat a tots, eh? Aquí, no, jo tinc per algun lloc aquí, però ara el 2007, que ja ha passat uns anyets, eh? Sí, ha passat uns anyets. Intentant de comprovar-ho a la caixa i no ho trobava. A veure, jo definiria, més que pel gameplay, primer, és que el concepte que és BioShock, perquè BioShock és una ciutat... Bueno, BioShock no és una ciutat, Rapture és la ciutat, BioShock és el nom del joc, però una ciutat enfonsada al mar, una ciutat distòpica, fugint de les regles de la societat moderna, de la religió, de tot el que és la política i la ideologia comunista tots els tipus d'ideologia, per fer alguna cosa diferent. I sobretot fugint de l'ètica moral. Sí, sobretot de l'ètica, o sigui, de tot el que era la societat, diguem-ne. Perquè això es basa en un futur distòpic que parteix dels anys 50-60, depèn del moment de la ciutat. I, home, això és una cosa que no s'havia vist mai com a concepte de videojoc. No, a veure, no sé si hi havia jocs de la Sirenita, però no és exactament el mateix, encara que sigui sota el mar. No és exactament el mateix. Bajo el mar. Bajo del mar, però no. No, a més, l'ambientació és brutal, o sigui, la idea de fer una ciutat sota del mar és magnífic. I a més amb l'ambientació que fa, parlem de l'ambientació, jo penso que és una cosa molt xula. Jo me'n recordo per aquella època veure el tràiler, me'n recordo quan el van anunciar i aquella intro, que és el moment del joc on entres a aquella càmera ficant-se com pel mar i que surt la ciutat. Ja van flipar tots per aquella època, però no hi havia res així, des de l'u. No, i visualment era molt punter. Jo recordo jugar a la casa d'un col·lega a PC i dir, ostres, tu quina enveja tenir un ordinador com aquest, no? I no ha envellit massa malament, si el poses ara, en absolut. No, perquè jo justament em vaig fer la trilogia no fa poc, de nou. Bueno, no l'havia fet, vale? Jo havia començat el joc fa molt temps, que el tinc aquí. Pels que esteu veient el vídeo, aquí hi ha una versió de Windows... Game for Windows, el pitjor que ha fet Microsoft en un PC, i amb un d'això de metall, amb una caixa de metall. Caixeta bonica. Jo tinc la versió PlayStation 3 i l'actual, que és la col·lecció que han fet per Play 4. Bueno, jo el tinc per Play 4, en aquest cas. Aquest no està remasteritzat, oi? És tal qual, no? No, aquests són els antics. Està una mica arreglat, però no és un remake ni res, Vull dir, simplement que ho pugui jugar bé a les consoles d'avui en dia. I es veu bastant bé. L'he repassat i sí, és un remaster que es veu bastant bé, la veritat. Sí, és el que... Sí. Aguanten molt bé. Perquè la gent no s'entengui, estem parlant d'un joc en primera persona, un shooter, abans de parlar de l'ambientació, un joc en primera persona, amb mecàniques de thriller, de terror,
Sí. I que té un fort component narratiu, sobretot, que és la base del Molt. joc. És d'aquests jocs difícils que combinin bé, perquè un joc quan és massa shooter no funciona bé narrativament, o quan les mecàniques tal, és com un triangle perfecte del joc on tot l'engranatge funciona tot bastant bé. Bueno. El primer, Ja en parlarem. Les diferències... Jo soc el que no li agrada la saga, imagina't. A mi m'encanta, però aquí ja tenim diferents coses. Ja parlarem després. Però una cosa que, per posar en context de lo que és el desenvolupament, així ràpid, el joc està desenvolupat per un estudi que es diu Irrational Games, que ara és història dels videojocs, aquest estudi, i va aparèixer per totes les plataformes, per Windows, Mac, Xbox 360, de fet, Xbox 360 va ser on es coneix més, però això, a PlayStation, a tot arreu. I a veure, el Ken Levine és l'autor d'aquest joc, el guionista i creador del joc, i aquest tio es veu que quan era petit tenia problemes a la parla. Tenia problemes a la parla i es refugiava en el rol i els còmics i es creava mons de Dungeons and Dragons ell solet. Fins que va trobar com un grup que quadrava, es creava totes les històries de Dungeons and Dragons ell solet. I el tio es va anar a estudiar drama, es va mudar a Los Angeles per fer-se guionista, però al final va fracassar, va fer com a història romàntica i se'n va anar a cagar. Bueno, mira, dels fracassos venen els èxits també, Això és un missatge important. I va entrar a treballar a una empresa que es deia Looking Glass Studios, als 29 anys, i que aquella empresa havia creat System Shock, que també és un gran de la història dels videojocs. Joc de culte. Sí, però ell no va tindre res a veure. Jo em pensava que havia tingut alguna a veure en System Shock, però no, he descobert que no. I llavors va marxar, i quan va marxar va fundar Irrational Games, i el primer joc que va fer va ser System Shock 2, col·laborant amb Looking Glass Studios. Llavors aquest System Shock 2 ja es veu molt, estic dient xoc, però no passa res, el meu anglès, ja sabeu. Xoc. Té molt a veure amb Bioshock, perquè el veus i dius, hòstia, és que és tan diferent del primer System Shock i tan igual a Bioshock que dius, aquí es nota, Es veu alguna... Digues. No, diu que alguna entrevista quan era més jovenet el Ken Levine aquell ja explica que el que li molava com a guionista aquesta televisió sobretot volia enganyar l'espectador. Sí. Això es veu molt al System Shock 2, que ja juga amb això totalment, amb fotre guins de guió, i veurem aquí el videojoc quan parlem d'això. Justament anava a dir això, que una de les coses que volia és fer sentir que el jugador estigués utilitzat. Estava totalment obsessionat amb això, tio. Però el que va passar és per què no va fer System Shock 3? Doncs perquè tornem a EA, Electronic Arts. Com no? Electronic Arts era la distribuïdora i va dir no volem que facis System Shock 3. El van cancel·lar i què va fer? Doncs va anar i va dir, mira, jo faré el meu System Shock. I aquí va aparèixer Bioshock. Jo, per tancar el tema amb aquest home, que sí que és un geni figura, perquè deien d'ell sempre que era capaç de convertir un algo mediocre en una obra de mestre, era aquest tio quasi un geni, un tio obsessionat, que va ser un d'aquests de crunch i d'extorsionar els treballadors i de forces polèmiques. De fet, després de cada Bioshock la gent surt espantada ja i no volen més retrasos, tenir un mes més, la gent venia a treballar 7 hores al dia, bulles, crits, i la gent quan deia, no, és que teniu 2 mesos més per polir el joc, en comptes de ser una alegria, pels treballadors era com un, hòstia, 2 mesos més aquí ficat. Massa hi ha la indústria de videojocs d'aquesta merda, parlant clar, i malauradament els genis, parlem també de Steve Jobs sense tenir a veure amb tema de videojocs, però els genis generalment acostumen a no tenir gaire cura. Així que... Menys Kojima, des d'aquí un petó que ens està veient segur, tots els altres genis són valentíssims. Hem de fer un podcast desmuntant a Kojima per rebentar-vos a vosaltres. Potser s'està veient el Ken Levine aquest, està escoltant el podcast, que sàpigues, tio, comporta't. De fet, des de Bioshock 3 no ha fet res més aquest tio, no? Bueno. Crec que està paradíssim. Estarà a casa seva fent coses, però... Ja parlarem al final... Ja parlarem al final de tot plegat. Però això. I una cosa, una curiositat. Sembla que una de les influències del joc va ser, sobretot el tema de terror i tal, va ser Resident Evil 4. Tornem a un
joc que està influenciat per Resident Evil 4. Està tot Quan inventat. fem un podcast de Resident Evil, aquí hem de parlar de coses. Ja m'explicareu en què No, s'inspira, perquè no hi ha res de Resident Evil 4. No. A sobre del 4, saps? Perquè no sortia la Guàrdia Civil Era per allà. en un tema de terror, Agárrenlo! de moments, més que d'això. Sí, Bé, no sé si voleu parlar ja de... Bueno, hem fet la intro ja, parlem del primer, no? Parlem del primer, clarament. Clarament, això vol dir explicar una miqueta Sí, el perquè lore, hem parlat el món del al que primer, es mou. hem parlat del primer, però Sí, ara parlarem una mica de la xitxa i la limonada. Parlarem de la trilogia, d'acord? Penseu que hi ha molta diversitat d'opinions respecte a cada títol. Jo el primer és l'únic que respecto. Bueno, llavors... Parlem del primer, una miqueta al món, no? Ja ens ha dit a l'Abel que era una ciutat submarina, no? I que coses com l'ètica, doncs, no s'hi treballaven allà, no? Era com que... Todo vale, era el lema, todo vale. Todo vale, no? Perquè la suor del meu front, és que us he intentat traduir-ho ara mateix, ha de servir perquè els altres se'n puguin beneficiar, no? Jo el que em curro, jo m'ho quedo. Egoisme, capitalisme, més que pur, no? Podríem dir-ne. De I fet, tot això. Perdona que et talli, de fet... Allà, sisplau. El primer que passa, que ara explicaré una mica com comença el joc, perquè és una de les coses més icòniques de la història, també. La primer que veus és una frase que diu ni déus ni reis, només l'home. Exacte. O sigui, això ja ho diu tot. I a més, és maca, Ens la podem tatuar aquí. No. Sí. Llavors, bueno, una de les coses que fa, que com que hem parlat que en l'ètica doncs no era tan important allà, no s'ajutjava tant, va fer que molts científics doncs, anessin a la ciutat de Rapture perquè podien doncs, experimentar més fàcilment sense haver de preocupar-te d'allà. Ui, això vols dir que ens ho deixaran fer? No, cap problema. Aquí podem anar a saco i fer coses, no? I jo penso que aquí és una mica l'arrel de tota la locura, de tot el que va passar. Sí, perquè clar, si no tens ètica pots fer el que vulguis i al final t'alimentes d'aquest poder, vale? de no haver-hi límits. No? Si no hi ha límits, doncs pots fer el que vulguis, pots arribar a tenir com construir coses o crear coses que et fan el retroalimentar-te de dir, hosti, si puc aconseguir això, puc aconseguir més. I no hi haver-hi límit, no? És allò, una sobre l'altra. Sí. I, bueno, és el que va passar. Expliquem que tu ets el protagonista, és un tio que va per allà per X motius i es troba tot aquell percal a una ciutat que està en X punt d'aquesta grandesa i et toca investigar què ha passat allà i com sortir, evidentment. Bueno, el comença, els X motius no els direm perquè és la part més important que mola que descobriu, val? Però, clar, tu comences, el joc comença que estàs en un avió mirant una foto i l'avió... Això és el que anaven a dir, no? No ho explicarem, però el joc comença... Jo dic X motius perquè no era un accident d'avió, per no dir que un accident d'avió. Bueno, espera. Jo anem a repetir el que dèiem abans. No ens desviem. Tornem endarrere. Lo de l'inici no té cap mena de spoiler. No. Comences amb un accident d'avió al mig del mar. Sí. I cau al mar i llavors l'únic que veus és un far gegantí en el qual, doncs, home, si és al mig del mar, què faràs? Te'n vas al far, que hi ha el mar al mig del mar, entres i a l'entrar allà doncs, et trobes que l'única cosa que pots fer és ficar-te en un ascensor, bueno, en diuen batisfera en aquest joc. Et fiques a dintre i el que fa és que et trasllada a aquesta ciutat submarina. És això. I allà, doncs, què coi està passant? I ja comença l'aventura. I tot aquest procés té una forta narrativa visual. Només entrar, només ficar el primer pas i diu, només entrar en aquest far, diu, lo dels ni déus ni reis, només l'home, s'obren els fars i es veu això. Saps molt això? Important també això que parlàvem abans d'aquests jocs que t'expliquen molta història només fixant-te amb el decorat i tot això, i això que ho han fet jocs després, que el programa que vam parlar del Ring, que això ho feia molt a les saga Souls, per exemple, aquest ho fa molt bé i és dels pioners. Sí, la diferència potser seria que aquí ho fa molt més explícit, diguem-ne, que amb jocs com el Elden Ring, que has de
donar-li moltes voltes, no?, per arribar a entendre què passa aquí, no, aquí ho veus claríssimament. També espionem aquest tema d'explicar la història a través de cintes, de cartes, que et trobes, igual, que això també s'ho han quedat tots els videojocs a posteriori i això és... Bueno, alguns ho han fet millor i altres pitjor. Sí, evidentment. Aquí ho fa molt bé pel fet de que els àudios són de persones que vas trobant coses d'ells, no només en àudio, sinó en físic, no? Diguem-ne. I això segueix durant tot el joc. I clar, et dona un context molt important. Perquè pensem que entres allà a matar tot Cristo, saps? A mi això m'ha semblat sempre una mecànica molt interessant, perquè és d'aquestes coses que si tu vas a saco perquè no vols liar-te amb el lore i vols jugar i fotre tiros, però això tu saltes i ja està. Però és aquest joc que quan més vols saber de lore més et dona i això està molt guai. Sí, de fet, es va crear aquest sistema d'àudios que els podies escoltar quan volguessis, una miqueta també perquè si tu volies anar a fotre tiros i no volies escoltar els àudios, o perquè no tallés l'acció, diguem-ne, més aviat, doncs poguessis escoltar-lo més tard. Una mecànica molt pràctica, tio. Quan tu estàs lluitant allà, disparen i agafes un àudio, ara no em començarà a parlar aquí, l'altre dia, no sé què... Què ha passat tants coses per la història dels videojocs, això? T'estan parlant de, no, aquell dia passó i tu estàs amb l'espasa ja fotent-te. Però a veure, però que el problema també és que hi ha alguns jocs que això ho fan i no pots allunyar-te del lloc perquè si no, no se sent. Clar, en aquest t'entra l'àudio, si apretes tabulador, et deixa un ratet, si apretes tabulador, se sent i si no, es guarda i després el pots recuperar. I clar, això... Sí, exacte. Pots escoltar quan vulguis, pots dir, espera, un moment ara no m'atabalis que m'estan disparant, no? I ja l'escoltes més tard. Sí. Però bueno, el xulo és que els àudios són interessants, a diferència de molts jocs que agafes notetes de text i coses així, i que expliquen coses que a vegades dius, a mi per què m'expliques això si no em serveix de res, no? Vull dir, la llista de la compra del xèrif de la comissaria. I a mi què m'importa que va comprar un paquet de ramen, saps? Que m'és igual a mi, saps? A vegades és això. I aquí no, aquí els àudios són interessants. Bueno, em dic que entraven a la ciutat i com s'ha pogut intuir, la ciutat és una miqueta hostil, com us podeu veure, com... Una mica rona, no? Una mica això... Mollet del Vallès, però més maca. Ostres. Bueno, si entra el Mollet del Vallès, ens envieu cartes he posat aquest exemple perquè jo soc de Mollet, vull dir, és veritat. Ningú, saps? Si tu ets de Mollet, pots insultar Mollet. Si no, diria Canovelles, per exemple. Llavors, jo crec que hem d'explicar una miqueta la gràcia d'aquest món, perquè hi ha certs personatges interessants, no? Una cosa que hi ha és les Little Sisters, que són superemblemàtics, i els... Ara ho diré malament, no? Els Big Daddies. Anaves a dir? Abans de dir això... Sí, no ho direm, però ja... No ho direm. No direm el que pensava el Xus, sisplau. Se m'escapa a mi, és igual, No, abans de res, per poder tenir una mica de context, vull dir, la gent que hi havia per allà, tots tenen com una mena de poders, val? Que, bueno, això, l'ètica, no? Diem l'ètica, sobrepassa l'ètica i s'aconsegueixen coses que van més enllà del que s'hauria de fer, no? I tot això tots els poders necessiten una cosa que es diu Adam, val? Que és com una mena de consumir això. Clar, contra més consumeixes, més vols consumir, no? Diríem, és el típic d'això d'un drogadicte, no? Llavors, ara, les Little Sisters tenen més sentit. Sí, bueno, una miqueta és el que volia explicar, no? Que resulta que quan abans hem dit que els científics feien experiments i tot això, no? Doncs el que volien aconseguir és coses com la immortalitat i altres coses d'aquest tipus, no? Doncs el que van aconseguir és poder reformular el genoma humà. I com ho feien, això? Doncs ho feien, a veure si ho dic bé, ajudeu-me una miqueta, però és a través de ficar, atenció, que això és molt pertorbador, una espècie de babosa o un bitxo així aquàtic, dintre dels cossos de nenes, a l'estómac concretament. Nenes petites, perquè aquestes el que feien era poder generar aquesta substància que es diu Adam a partir d'absorbir-los. O sigui, espera, ho estic dient molt malament, Ajuda'm, Abel. No, podien generar Adam, però l'Adam era limitat. Llavors, la gent consumia Adam, moria, i aquestes nenes s'encarregaven d'anar cos a cos a absorbir, a extreure l'Adam per això, poder-lo reutilitzar, diguem-ne, no? O sigui, les nenes agafaven dels cossos, o sigui, la gent consumia Adam, i tenia poders,
vale, tinc poders rayitos i coses d'aquestes, vale? La idea és aquesta, s'entén? Què passa? Es morien. I lluitaven entre ells, estaven tots locos a la ciutat i tal, no? Llavors hi havia alguns que encara consumien molt més, no? I estaven superaddictes i es convertien en éssers bastant violents i tal, que es diuen splitters o alguna cosa així. Sí, hi ha diferents tipus d'enemics, diguem-ne, sí. I total, que com que es va creant el caos per allà dintre, per la situació que hi ha, doncs acaben havent cadàvers. Doncs les nenes aquestes van a buscar aquests cadàvers que estan repartits pel món, vale? I amb una espècie de pistola xeringa gegant absorbeixen l'Adam, que és l'energia aquesta que els hi donava, bueno, això que la substància aquesta que es prenien per tenir els poders, no? L'absorbien i el consumien elles mateixes per poder-ne crear de nou. I així és el cicle de la vida, ¿vale? Com portaven l'alga aquesta o el bitxo aquest a l'estómac, el bitxo aquest a l'estómac. Generaven més quantitat d'Adam per tenir-ne més. De fet, a l'inici havien de ser, aquest bitxo era el que havia de ser la Little Sister. Passa que van canviar-ho perquè era una mica fastigós. Vale? I a més, aquest bitxo, segons el Laurel, aquest bitxo el van trobar a Andrew Ryan, que és el fundador. El fundador, el que va dir jo me'n vaig d'allà, fundo una cosa per no tenir límits. Quan van construir la ciutat van trobar a dins del mar, a les profunditats, van trobar aquesta mena de bitxo i el van millorar. Sí, i el van millorar i van experimentar tot això a partir d'això. O sigui, tots els poders són a partir d'experimentar amb aquesta cosa que generava això. I ja està. Total, que hi ha nenes per allà repartides pel mapa, petites. Sí. A més, nenes creepies, O sigui, amb el vestidet aquest així de... Sí, de molt mal rotllo. De molt mal rotllo, vale? Amb veus que sembla que tinguin autotune, que, bueno, és una altra història, que a mi no m'agrada això la veu que tenen, però bueno. Llavors, clar, com que les nenes d'aquestes van per allà a lo loco, home, és obvi que la gent que està així superenganxada d'aquests poders vagi a per les nenes per poder consumir més, no? D'alguna manera xunga i rara, no? Sí. Llavors, què passa? Aquestes nenes, per no anar soles pel món, els acompanya un fantàstic amic que es diu Sugar Daddy? No, es diu Big Daddy. Big Daddy. Sisplau, traieu-me aquests contertulians, sisplau. És molt xungo, Sugar Daddy, a més. A mi Sugar Daddy m'agrada molt més que Big Daddy. Home, sí, però... Sí, però molt creepy, molt creepy. Parlem, Bueno, és que de fet eren sugar daddies de les nenes. Però bueno, això és un altre tema. Continua. Això és un jardí. Ens estem ficant en un jardí bastant important. Tirem enrere, agafem l'autopista i ens fiquem un altre cop. Vinga. Doncs aquests eren humans que havien estat modificats, per ser més forts, més resistents, i a més els havien com enganxat una espècie d'armadura per ser més forts i resistents, que aquesta armadura tenia forma d'escafandre de submarinista dels principis dels anys X, molt antiga, no sé, la típica dels dibuixos animats, de la bola aquesta al cap, I a més, si no és suficient, doncs el característic és que porta en comptes de mà una taladradora gegantina. O sigui, maco. És molt amistós tot. Gens de por, res. Però que són molt salvatges, els acompanyen a les nenes aquestes, les Little Sisters, perquè puguin anar absorbint l'energia aquesta per alimentar la seva babosa, per poder crear més energies, per fer plàsmidos, que són els poders. O sigui, un lloc perfecte per visitar, per fer unes visites de l'estiu a sota l'aigua. Entre Marinador i això, no hi ha dubte. I aquests són els retrobaments icònics del joc, les Little Sisters amb els Big Daddies. Sí, de fet, s'han fet molt famoses la figura dels daddies aquests, que surt fins i tot als Simpsons i llocs d'aquests, Vull dir que és famosíssim. Jo crec que tothom ho ha vist. De fet, tots aquests rols de recol·lectora, que és la nena recol·lectora, i els altres enemics, va ser una cosa que va demanar, que era el concepte primer que hi havia, el concepte, no que hi haguessin unes nenes i tot això, sinó el concepte de recol·lectores, de drons i d'un altre tipus de consumidors, diguem-ne. Tots aquests tres conceptes són els que van fer que 2K digués ok al projecte. I a partir d'aquí van fer tota la història. O sigui, que primerament no van començar amb la història, van començar més amb les mecàniques i llavors van continuar la història, perquè ara que ho has dit m'ha vingut al cap. Jo diria simplement una cosa, abans de passar al següent, que a mi una de les coses que m'agrada més del joc, que això no li agrada al Just, però a mi sí, ho diré ràpid, és l'estructura que té, que hi ha diferents personatges, hi ha diferents zones a Rapture que defineixen la història, no? Que t'ho parteixen en diferents zones. Llavors, a cada zona hi ha una persona específica d'aquella zona
i tota la zona té una personalitat que està definida per ell, no? Llavors, tot això a mi narrativament m'enganxava molt, perquè a més cada zona ficades molt dins l'estètica, amb una estètica molt particular, molt dins en què va passar allà, i a mi m'agrada molt aquesta estructura. És l'únic joc que té aquesta estructura. Que ara ho estaves dient, estava pensant en el Resident Evil, l'últim. O sigui, la part aquella de les nines, tal i qual... Sí, és una mica marcar diferents punts perquè t'ajuden a estar... I al final trobar-te el Final Boss, que és és el jefe d'aquesta zona, diguéssim, que està... És el millor Final Boss de la història, eh? Sí, no. Bueno, al Ken Levine tampoc li agradava, eh? Va ser una imposició... És horrible, gent. Va ser una imposició. Abans de passar al següent, dic que aquest joc va rebre molt bones crítiques, que va encantar a crítica i públic, va vendre molt bé, i, evidentment, quan passa una cosa així, s'ha de fer una seqüela perquè la indústria és així de voraç, i el capitalisme. I la seqüela va fer-se, però no perquè Ken Levine volgués. No. Perquè realment Ken Levine deia no, jo no vull fer cap seqüela directa. Val? Llavors, què va passar? Doncs que els de 2K van dir, bueno, doncs la fem nosaltres. I van agafar diferents estudis de 2K, que és la companyia de la distribuïdora i tot això, i van desenvolupar la segona part. Que passa 10 anys després de la primera. Això s'ha de fer, nois, van dir. Això s'ha de fer sí o sí. Aquí ja passa. Però qui ho va fer, això? Qui va fer aquest joc? Diguem-ho clar. No ho direm, però el Ken Levine no va fer-lo, el joc. Aquest no. No. És el que acabo de dir, Just. Vale. No, perdona. Perquè estava mirant, mira, vaig ensenyar el meu joc. Estic ensenyant el meu joc, estic vaig ensenyar el meu joc i no m'escoltava. No. La relació aquesta que hi ha aquí sembla molt maco, però fora no ens parlem. No. Ja des que em va dir l'Abel que el primer és el seu preferit, que no ens parlem de Bioshock. No em tiris la paraula. No, perdó. Doncs això, que el segon no el va fer ell i es nota perquè té un punt diferent de joc. A veure, es nota que és el mateix univers, tot això, però no arriba potser a la magnificència. Hi ha gent que diu el contrari, hi ha gent que no. Jo personalment penso que és un joc correcte. Dono l'opinió, ja m'he llançat, que és un joc correcte. A nivell de jugabilitat m'agrada una miqueta més que l'1, vale? Però és pràcticament el mateix. Però per la resta és un tal passes i tira per l'altre, no? Una de les coses millors que té... O sigui, per mi una de les coses pitjors que té és la narrativa, val? La narrativa és... Bueno, intenta imitar certes coses del primer, es queda a mitges, però dintre d'això el que et dona més lore de Rapture, val? Que això és el que em va agradar a mi, que és que et dona més característiques de Rapture, perquè en aquest joc ets un sugar daddy. No. Ets un Big Daddy. Ets un Big Daddy. Tu portes un Big Daddy, correcte. D'un Big Daddy. Que és aquest bitxo. No us direm quin, perquè això sí que és història. Però... Jo l'únic que diré bo d'aquest joc és que respecta la regla aquesta del cinema de les seqüeles, que és respectar l'original i ampliar-lo. I a més el que fa és retroalimentar el primer perquè li dona molt més lore al primer. Vull dir, si després de passar-te el 2 se t'acudeix, et tornes boig i vols tornar al primer, és millor joc el primer després de passar-te el segon. I això és molt xulo. Sí. Sí, no, i que no és dolent el joc, vull dir, a vegades no espatlla la saga ni res, simplement és un complement més. Tens més ganes de Bioshock? Doncs mira, tens el 2, que és una història més. I ja està, saps? Vull dir... I està xulo també, perquè com que són 10 anys després, doncs també veus una Rapture més canviada, més deteriorada, no? Més xunga en aquest sentit, i també és molt més agressiva, més violenta, perquè doncs, la gent té mono, no? De consumir i bueno, pues... No, està clar que al fan del primer li encantarà tornar a Rapture 10 anys després i veure com està el tema. I està molt enfocat a això, és que m'ho he ficat al cap. Sou uns cabrons. Pues li diem així tot el rato, Sugar Daddy. Big Daddy. No, Big Daddy. És que m'ho he ficat al cap i ara només faltaria això. El papà, li podem dir. Això és com lo de sorra d'anteriors. Del programa anterior, sí. O sigui, està centrat molt en Big Daddy i les Little Sisters. Està molt enfocat en això i et dona molta informació que no sabies en el primer sobre això i et porta també a coses del primer. Hi ha bastant fanservice, que és un fanservice que per mi està bé, perquè és un fanservice necessari, si expliques això, però ja, que això a mi, a veure,
què vols que et digui? Si el primer em va encantar i em pots jugar al 2 i hi ha cosetes del primer, és allò, ai, que bé. No, clar, està fet amb tota la intenció. Sí. A veure, aquest joc es van portar 9 i 10, Vull dir... Sí, poca broma. I que el joc està bé, i a més... No, i va vendre moltíssim més el primer mes que el primer. Però jo crec que ve tot això perquè el hype que tenia, perquè la gent tenia moltes ganes de més Bioshock. Bueno, i va agafar molta fama tot el tema dels daddies, no? Amb els Little Sisters, i de cop i volta dius, hòstia, és que aquest joc es centra en això. Pues és una cosa que mola, i a més, quan tu jugues al primer Bioshock i et trobes un Big Daddy d'aquests, et fa por en confrontar-te, perquè té una violència, una agressivitat, una potència brutal, no? I dius, és que com em vegui, bueno, em rebenta. Jo no podré amb aquest tio. Jo no podré amb aquest, no? I de fet era molt difícil i era més recomanable no enfrontar-te, no? I en el 2, que jo sóc aquest. Saps? Sí, a més, substitueix en el primer tens com a arma de mà, tens una clau anglesa, que si la millores al màxim, ara faig una mica res, si la millores al màxim, només necessites allò. Els Big Daddies te'ls carregues allà a cops de clau. Amb la clau els desmuntes. Sí. En aquest segon, el que té d'arma de mà és doncs, la taladradora del Big Daddy. I clar, quan et fots amb la taladradora, que a més crec que necessita gasolina, o sigui que... Sí. Però quan tens carregat i et fots allà amb això, és que rebentes. Rebenta moltíssim. És espectacular. I et dona poder, et sents poderós, no? Perquè al final estàs en un Big Daddy. Hi ha altres armes que tens, que hi ha armes noves, hi ha coses noves, i els plàsmids, tenim els plàsmids també, n'hi ha de nous també, i tal, però clar, és un Big Daddy, no pots sentir igual que l'anterior. I ara l'enemic fort és una altra figura que surt, que és... Si jo sóc el Big Daddy, sóc el més fort, qui serà el meu rival que em foti por? Doncs surt una figura, que jo no diré el nom, si voleu dir-ho vosaltres. Podem dir, no tampoc. Surt al principi, també. Les Sugar Sisters. Les Sugar Sisters. Hi ha les Big Sisters. Exacte. Big Sisters. Que apareixen en moments concrets. Que són el nou Big Daddy. Sí. Passen el seu paper de persona més forta que tu, que et fa por. Però està bé, perquè podrien haver ficat com una cosa semblant. I no, és bastant diferent i, a més, et toca els collons. O sigui, et costa, Els Big Daddies són com molt totxos, molt pesats, però molt agressius, no? És molt d'estampar-te, i en canvi les Big Sisters el que fan són molt àgils. Com molt més fines, més ràpides, sí. És més, et tallo amb la cotxilla, així ràpid, tal. I bueno, l'estètica també és així, un traje, un vestit d'aquests amb escafandra i tal, però tot molt més estilitzat amb noia. Sí. No sé, a mi jo les vaig passar putes, perquè vaig jugar en difícil, les vaig passar putes. És un joc amb diferents finals. El primer també tenia 2 finals, em sembla. Dos finals. I aquí n'hi ha 3. Eren molt diferents. Home, aquí n'hi ha 3 que sí que són diferents. 2 són molt iguals, que són els 2 dolents, hi ha el dolent i el dolent normal, i llavors hi ha el bo. De fet, el primer, hi ha un final que és el bo, diguéssim, que és guai de veure també, i el segon és com molt curi, molt... Ara no faré spoilers. Bueno, sí, a veure, són diferents, però que tampoc són allò... una cosa gran. Bueno, és que, de fet, el Bioshock està molt bé, però els finals és una puta merda. L'important és el viatge, que diuen, no? L'important és el viatge. A mi, per exemple, a diferència de l'1, no? Que el que li agradava a la Bel era, per ficar una mica de marro, el que li agradava a la Bel és que hi havia com molt marcat els personatges i tot això de combatre i tal. Aquí és diferent, no va amb aquesta estructura, però a mi personalment m'agrada més perquè d'altra manera és com, vale, ara ve la part d'aquest personatge, quan acabi bé una part d'un altre personatge i l'acabi un altre personatge, i a veure quan arribem al final, perquè això és com, si no hi fos, la història funcionaria igual. I en canvi aquí no, aquí té com una evolució i tal. L'altra cosa és que la història sigui interessant, però a mi aquest és el problema. Com a gust propi em falla això. Diguem que l'1 tenies eren carismàtics els enemics. Sí, eren enemics, però els únics enemics que hi havia, o sigui, els únics NPCs, personatges amb els que podies parlar i tot això, que no eren gent que estava fatal, eren bosses, eren bosses de zona, el típic de qualsevol joc així, i en aquest cas és diferent. Hi ha i no n'hi ha. Hi ha altres que són i que també pots triar si vols eliminar-los o no. I això està guai.
el fet de que això mola tant en un joc com l'altre, que hi ha decisions aquestes que pots prendre i que faran que la cosa evolucioni d'una manera o d'una altra. Sí, en el primer també hi havia, és veritat. Sí, en el primer també hi havia. Prenies certes decisions, aconseguies certes coses... Depèn de les decisions, anaves cap a un final o cap a un altre i aquestes coses variaven. Però bueno, és una cosa més de... Dilemes morals. Dilema moral, exacte. Una cosa que Rapture representa que no n'hi ha. Però bueno, clar. Però tu no vens d'allà, en principi. Bueno, doncs això. I teníem Bioshock 1, que va fer una història, i llavors va venir Bioshock 2, que el van fer així a una continuació ponera del Kevin Levine. No sé si ho he pronunciat bé el nom, però... Sí, Kevin Levine. I era una miqueta diferent. Hi ha gent que l'estima i hi ha gent que diu això no val res. A mi m'agrada, però com un mes. No, va, què parlem? Estem al 3 ja? No, ara anem. Una cosa abans que... Sí? Una cosa de gameplay, dues coses de gameplay que van canviar, perquè crec que són importants. Una és que en el primer tenies una mà i tu anaves canviant doncs, entre plàsmids i arma, no? Vull dir, no podies tenir les dues coses. En canvi, en el 2 hi ha dues mans i en una mà tens l'arma i a l'altra mà tens el plàsmid. Val? Llavors, donava la possibilitat... A mi em va costar una mica acostumar-me perquè els vaig jugar molt seguits i era, m'estava molt acostumat a l'altre. Però, clar, al final era millor perquè amb el botó dret feies un plàsmid, amb el botó esquerre, o no me'n recordo si era al revés, utilitzaves una arma. I una altra cosa és que hi havia màquines que es piratejaven. Hi havia màquines... En els jocs tens màquines que compres coses, no? Compres munició... Bueno, perdó, que he tingut un gas. Compres... Que parlo màxim, no respiro. Coses d'aquestes, no? Llavors, en el primer, la forma de piratejar era fent una cosa d'uns tubs que a mi m'agradava, però al final era... pesat, ja era sempre el mateix, era una mica repetitiu. En canvi, en el segon, el que van fer és... sabeu allò que hi ha com una mena de com si fos un... com es diu? Com lo de la gasolina, saps? Que bueno, va passant d'una banda a l'altra... L'agulla, no? Sí, l'agulla, això. L'agulla, una agulla que va passant... Hi ha un tros que és d'un color i si tu apretes el botó en el moment que passa per aquell color, doncs pirateges bé. Si no, doncs hi ha un error, et fan mal i tot això. Val? Era molt més ràpid i, a més, no parava el temps. En el primer parava el moment, o sigui, tu podies anar allà i anar a pixar i no passava res perquè estava allà... Bueno, no, que hi havia temps, perdó. Però parava el temps, o sigui, l'acció no avançava. Exacte, si hi havia algú que estava disparant, es bloquejava tot, però tu feies el minijoc dins del temps. En canvi, en el 2 no el para i cosa que implica una mica més de tensió. Però, a més, hi havia una arma que et permetia piratejar a distància tirant una fletxa. O sigui, això, quan vaig aconseguir això, vaig dir... O sigui, estaven fotent-me tot de gent allà, hi havia una torreta, hi havia un això allà, que m'estaven atacant també a mi, doncs amb això és pim-pim, tots a favor meu, i vinga, me'n vaig asseure. Un altre joc. Genial. Un altre joc. Això va millorar bastant el gameplay en aquest sentit. Val? Però bueno, ara ja està, només volia dir aquestes cosetes. Jo crec que toca la joia o no. Anar a les tres parts, que les tres parts ja sabeu com sempre són les millors pel·lícules, no? No, en aquest cas, per mi sí que ho és, però sense desestimar les altres. Ara aniríem a Bioshock 3, que en aquest cas, en comptes de ser Bioshock 3, es va canviar el nom i es va dir Bioshock Infinity. Bueno, com es diria? Bioshock Infinite. Vale. Sí, és que jo sempre havia dit Infinity perquè era petitó i anava dient aquest nom, saps? I llavors la gent aprèn anglès, no? Parlem d'aquest joc que és un joc que va donar bastanta polèmica per certes coses i també va ser com un punt molt alt de la saga. Sí. La primera cosa que veureu quan si jugueu al Bioshock Infinity és que el rotllo és molt diferent, ¿vale? O sigui, en el sentit de que l'1 i el 2 eren com jocs molt foscos, per començar es fa Rapture, no? La ciutat sota l'aigua i tal, aquí no estarem a sota l'aigua, sinó que és tot el contrari, passem de la foscor, passem a la llum, no? Anem al cel. Una miqueta ho venen, això, de fet, si jugues Sí. I la idea és que és una ciutat, en aquest cas, que flota en el cel, ¿vale? Clar, llavors allà hi ha llum, a diferència de sota el mar, i llavors tot és molt més bonic, més alegre, més arbres, més això, no? I potser és el primer trencament que se't fa quan tu jugues a aquest joc, que per mi és la sensació que m'ha fet, que vaig dir, ostres, això és Bioshock, però què estic jugant? Si em rius que és una altra cosa, m'ho crec.
I no, és Bioshock. Crec que és bastant encert això, per part de la saga, Sí, A mi m'agrada molt. Jo crec que el canvi està... Per mi hi ha moltes coses que no fa bé, però hi ha moltes coses que fa bé. Ara ja en parlarem. Que una tercera entrega, un altre cop a Rapture, no li hagués sentat bé a la saga, crec. I més tan seguida. Potser no. No l'he suportat bé. De fet... Ja està explorada, Rapture. De fet, aquest concepte de... I amb aquest últim doncs, es pot obrir a noves entregues, que ja s'ha parlat de noves entregues, però bueno, ja direm. Clar, el concepte de ciutats distòpiques que són com una societat nova en un sentit concret, que generalment no és molt bo, cap d'ells. Fundamentalistes. Al final, la societat en la que estem és bastant una merda en general, de moltes coses, però s'equilibrava. Hi ha altres coses que poden ser pitjors. I aquí et mostra tot el que pot ser dolent. Sí, de fet, les ciutats una miqueta es fan per buscar un altre sistema de govern, de política, no? Dels valors que hi hauran i tal. I a Rapture vam veure unes coses, vam veure això que hem dit, no? De que no hi havia moralitat, d'una espècie de capitalisme, de que cadascú es guanya el que es treballa, etc. I aquí es busquen unes altres històries, no? Costa molt més expressar-me aquesta part, però bueno, la idea seria com l'autèntic valor americà, no? Que tindria els fundadors, no? De la ciutat d'Amèrica. Bueno, en realitat es crea una religió al voltant d'això, dels fundadors d'Amèrica. Un fort component religiós i tot l'idíl·lic us podeu, cases blanques, els nens jugant-se al carrer, la parella, família, la dona, no sé què, anar comprant el pa, tot el carrer és preciós. Tot el que es pensava que havia de ser Amèrica, no? Que no havia d'haver-hi gent negra, per exemple, no? Es pensava doncs, que no, que l'Amèrica pura, negres no hi poden haver-hi, no? Sí. I és superracista en aquesta ciutat. Bueno, de fet en Bioshock Infinite es basa en el que se'n diu l'excepcionalisme americà, que hi ha tema de supremacisme blanc, racisme, nacionalisme i religió. En canvi, Rapture parlava de... per ara us ho diré, perquè ho tinc apuntat, perquè no me'n recordo, l'objectivisme, que era egoisme, individualisme, capitalisme... Tot es basa en... De fet, es podrien fer moltes ciutats basant-se en diferents coses d'aquestes i tenen molt potencial, saps? Bueno, doncs en aquest joc, realment, a nivell jugable, o sigui, visualment era un canvi gràfic molt bèstia, perquè van passar molts anys d'un joc a l'altre. Aquest sí que el va fer el Kevin Levine, en comparació del 2. Va tornar? Ken Levine. Cada vegada dius és diferent. Kevin Levine és algú també, També mola, Crec que és un cantant o alguna cosa, Kevin Levine. Jo el trucaria i li diria, canvia't el nom. És que em costa tant dir aquest nom, tio, mai em surt. És horrible. I de jugabilitat, a veure, es basa en el mateix, hi ha poders, hi ha armes i aquestes coses en primera persona, hi ha àudios, tot això, tot hi és exactament igual que en les entregues anteriors, però bueno, hi afegeixen algunes coses més, com per exemple un sistema de desplaçament per la ciutat, que utilitzes un ganxo que hi ha uns rails aeris, tu t'enganxes amb el ganxo al rail i te transportes fins a la següent illa, perquè són com illes flotants, no? Podem disparar entremig mentre fas això, O sigui, combat aeri. Sí. Combat aeri i, bueno, tenia la seva locura, això. Bueno. Té molta més acció, oi, que la resta, el tercer? Excessiva. De vegades, si algú d'aquí que no ha jugat bé algun fotograma, algun trailer, sembla un Call of Duty de vegades. Per mi és excessiva. Bueno. Es van passar. A mi, la contra que li fico d'aquest joc, que no recordo si amb l'1 i el 2 em passava, el tinc més recent aquest, és que et passes massa estona remenant calaixos, capses, maletes, abrics i tot buscant els recursos per poder tenir bales, tenir monedes, perquè aquest joc, no ho hem dit abans, però et bases per aconseguir la munició amb els cadàvers i amb l'entorn dels calaixos. Lotejar saco. Lotejar. I és, per mi, el primer cop que ho fas, ok, però si et vols rejugar el joc se't fa pesat, això. Sí que... Jo crec que el primer i el segon tenien, perquè és una de les característiques de Bioshock, el tema del looteig, ho tenien, però jo crec que en aquest últim, com que hi ha... O sigui, hi ha moments de moltes hordes d'enemics, molta, i en això, doncs clar, tens molts enemics, tens molt looteig,
també hi ha més papereres per lotejar, crec, hi ha moltes... O sigui, és tot el que... Hi ha bancs amb loot, hi ha papereres amb loot, hi ha un raconet amb loot, hi ha I tot se't gasta molt ràpid, i has de buscar molt, i és molt així. El joc, a mi personalment m'agrada molt, però realment que jugabilitat és bastant igual que els anteriors, Però, no sé, l'ambientació em va agradar moltíssim, i argumentalment a mi em va fer un plot twist, no explicarem absolutament res, un plot twist, un blow-up del meu cap molt bèstia. Saps? Em va agradar molt com es fa. El Xus li diu blow-up, jo li dic fumada, però sí. D'aquests... Efecte interestel·lar, jo li dic, de que acabes i estàs tot el dia així pensant en això i dient, hòstia, i has de mirar vídeos i coses perquè dius, uah... A veure, jo diré només una cosa. Sabeu aquelles pel·lícules on passen coses i dius, bueno, no sé què collons està passant? Hi ha un moment que algú es desperta i diu, i fa un repàs de totes les coses. Bueno, no és així, però o hi ha algú que apareix i diu... Mira, doncs tot això és així, vale? en un minut. Vale? Doncs una mica... Al cinema sempre s'ha dit que un final explicat és el pitjor que pot haver a una pel·lícula. Jo estic d'acordíssim. Quan t'han d'explicar el final, perquè tu mateix jugant no has tingut pistes per arribar aquí, és bastant recurs dolent. A veure, cal dir que no és exactament així. Val? No és així. No és així, però una mica sí. Sí, a veure, no és exactament així perquè si no us estarien dient molt al... Però això passa també amb el Bioshock 1, Perdona que us ho digui. Passa exactament o encara més en l'1. Mira que us dic. No, jo no estic d'acord, perquè... A l'1 et diuen, ei, que passa això. No, a l'1 t'identifica narrativament, et va aportant... Et vas entenent l'entorn. Explica't això sense spoilers és molt difícil. Vas entenent l'entorn. A mesura que vas caminant. En canvi, clar, el que té és una cosa important, aquesta, és que al Bioshock 1 i 2 el personatge no té veu. És un bot, que li diuen. Vale? No té veu. Llavors, és el pitjor del món. De fet, al Bioshock 1 el que va passar és que van haver de fer la introducció aquesta que cau d'un avió i tal, perquè la gent tingués empatia amb el personatge, perquè les proves aquestes que es fan, saps, abans de treure el joc, proves d'això per modificar coses en públic real, per modificar coses, igual que les pel·lis, doncs la gent li importava una merda el personatge, saps? Llavors van ficar cosetes per tenir més empatia. En aquest és diferent, perquè en aquest saps qui ets, no saps qui ets del tot, però saps que tens un nom i que parles i que tens una missió concreta. I fins i tot una personalitat i un caràcter, potser. Tens una missió concreta a fer. Una missió que pot ser la bona, o pot ser realment aquella missió, o pot ser una altra. Però, bueno, tu inicies que tens una missió i a la persona parla i, a més, afegeixen un personatge això és molt xulo. Que és un personatge que et trobes en... Bueno, no tardes molt. Hòstia, ara el nom... Elisabet. Un personatge que té molta importància a la història, de fet és el més important, que tens converses amb ella, no? O sigui, a mesura que vas avançant, parles amb ella i fins i tot t'ajuda. I, a més, t'ajuda d'una forma que està bé, que està molt ben implementada i, a més, una de les coses que volíem fer en aquest és que aquest personatge sigués mut. Que fos mut, exacte. I que no van fer-ho perquè deien és que no hi ha química llavors. Ho van provar i van provar que llavors per comunicar-se era molt complicat i van intentar fer-ho amb signes i es veu, clar, el rotllo era que estaves més pendent dels signes que de qualsevol altra cosa. Un tiroteig i la tia allà fent signes en plan, podríem fer no sé què... No, però jo no sé si estàs d'acord, Xus, tu concretament, perquè el de Last of Us, com a personatge en el que tens una interacció durant tot el d'això, és molt semblant a l'Eli, no? O sigui, no sé si... Té un rotllo compartit. M'ha vingut ara, Sí, no, jo també, quan estàvem preparant aquest podcast, també ho vaig estar pensant. I sí, però això fa que t'estimis aquest personatge. Sí, per això, que això per mi és del millor del joc. Crees un vincle molt fort, perquè més vas fent interaccions, hi ha moments molt bonics al llarg del joc, hi ha un moment que toques una guitarra i no sé, que això podeu veure el paral·lelisme també de Last of Us. Hòstia, es creen moments màgics, tio, i llavors dius, jo aquesta persona me l'aprecio, per tant llavors ja lluites per aquesta persona al llarg del joc. Això és molt important, tio, que passi.
Sí. Clar. O sigui, a mi el que em passa amb aquest joc és que, clar, a veure, jo també el vaig jugar en difícil. I en difícil, a vegades, hi han coses que no les gaudeixes igual, almenys jo, perquè... Ui, m'acabo el micro, perdó, no sé si s'ha sentit. T'encalles, no? Perquè hi ha moments en què et frustres una mica, perquè, a més, és un joc d'hordes d'enemics. És una de les coses que en la majoria de jocs ho diu bastant. És hordes. Estem parlant d'aquest joc i m'estan venint paral·lelismes al programa que vam fer de Dead Space, de l'1 i el 2 i després el 3, molt més centrat a l'acció. I estic flipant bastant perquè crec que arribem al final, a l'acció, als trets, als disparos. Sí, a veure, jo crec que aquest van fer massa acció, vale? Però també, bueno... Sí, deixa'm cagar-me una mica després. Sí. Deixa'm dir un moment que aquest és molt millor joc que el Dead Space 3, que la gent no es pensi... Sí, no, a veure, no. Dead Space 3 és drama, a veure, però és que Bioshock Infinite no és un mal joc. Cap dels tres és un mal joc. Estem parlant de coses... Dolent no és. Jo quan m'estimo una saga, jo el que vull és que intenti ser la millor versió de cada joc. Llavors, el 2 jo m'ho vaig passar molt bé i el 3 també m'ho vaig passar molt bé. El que passa és que era rotllo que hi havia massa hordes d'enemics i masses. Era rotllo, i a més tots clònics, tots molt clònics. En el Bioshock 1 hi havia una mica de clònics, però hi havia diferenciació entre molts dels enemics. O sigui, i el disseny en què estava fet era rotllo, sí, són semblants, però no tens aquesta sensació. Perquè realment hi havia molts que tenien com permutacions diferents. En aquest és que són molt iguals i a més cada personatge no té cap mena d'identitat. No és argumental això, que siguin els soldats tots iguals perquè estàs com un exèrcit. Sí, però a mi no m'agrada, com a gameplay, Jo, mira, com a discrepància, perquè sí que hi havia moments de molta acció i tal, però també hi ha moments completament que no passa absolutament res d'acció. I hi ha molta interacció, molta conversa, explorem aquest lloc, missions secundàries, saps què vull dir? Que això és una cosa que hem implementar una miqueta. I hi ha coses que, més enllà d'anar pels passadissos i tenir un àudio o una escena que et trobes una persona, passaven coses, no? Que exploten, has de fer l'acció de saltar i escapar-te del lloc i just en aquell moment passa no sé què. Vull dir que també hi ha moments a l'estil Uncharted, perquè em fem una miqueta la idea. I a mi m'agradava perquè em tenia enganxat a l'argument de veure què passaria. I passes per diferents situacions molt diferents en una mateixa ciutat. I dic, ostres, que fort, això. A veure, és veritat. I quan entren en joc certes coses, que no sé si les podem dir, perquè, bueno, no sé si podem dir el concepte, però, bueno, entra un tema de ciència-ficció, amb això ho deixem així, entra un tema de ciència-ficció molt interessant i que et permet que passin certes coses. Entra un recurs fàcil de la ciència-ficció. Bueno, jo crec que no, en aquest cas, Però està molt ben inventat. La forma de fer-ho... Jo crec que sí. El fet de perquè es pugui fer està molt xulo. Sí. El recurs d'acord que és utilitzat i tal, però el com han fet perquè es pugui fer, que es pugui donar aquest recurs, a mi m'agrada molt. A mi el recurs aquest, que me'l tirin a la cara quan vulguis, perquè és el que m'agrada més de la ciència-ficció. O sigui, això és el que em va agradar més. I s'utilitza bé. Però és això, que per mi el gameplay i el tema dels plàsmids era millor en l'1 i el 2. Diguem-li a l'audiència que ens escolta que passem de l'1 al 2 a un ambient de fosc, d'ombres, d'ensurs, de monstres, a un ambient que juga una mica amb la tensió de saber que, el 3 sobretot, un ambient que saber que allò no funciona bé, però és el plena llum del dia. No sé si heu vist la pel·li de Midsommar, per exemple, que funciona una mica jugar amb això. És la tensió de la llum del dia, de saber que estàs en un puesto molt hostil, encara que físicament no ho sembli. Això és meravellós, I la situació aquesta, que és diferent dels altres, que tu entres i és un lloc idíl·lic. És molt difícil inquietar, plena llum del dia. No com els altres, que tu entraves directament a un lloc que estava destrossat. Tu entraves ja a la destrossa. I que hi ha molts elements relacionats amb tota la saga, Vull dir, tot el tema dels poders és lògic que hi siguin. Respecte als dos primers, això està molt bé. No hi ha les tristes i els Big Daddies, però hi ha coses que t'hi fan pensar molt, hi ha relacions que t'hi fan pensar moltíssims, i hi ha coses d'aquestes que dius, hòstia, que ben pensat, sembla que estigui jugant
Bueno, és que està molt bé pensat. Podríem estar parlant molta estona perquè hi ha molt tema, eh? Sí. Aquestes coses... De fet, Sí. de l'1 al 2 potser no tant, però de l'1 i aquest podríem estar portant molta estona, però això només ens ho he de demanar i faré un programa especial d'algun d'ells. Això sempre, si ens ho demaneu... Llavors va tenir també 2 DLCs, però bueno, són continuació. 2 DLCs que no ho direm, perquè faríem spoiler. Llavors, I dic que a la segona entrega té multiplayer i tot, per fotre't trets allà. Sí. No sé si l'autoritza gaire gent. Oblidable. Aquella mania... Bueno, no, el context era que era com una guerra civil a Rupture, que et barallaves allà amb els mapes i tal, estava ben plantat, però no crec que jugués. Bueno, jo crec que els desenvolupadors i la família potser van jugar allò. Sí. A veure, hem parlat de tots tres. La caixa. Jo crec que hem parlat ja una mica del que ens sembla cada un i de les coses pro en contra. I no sé, vosaltres penseu que podríem fer noves entregues en diferents ciutats? Jo ara diré una cosa... Ser ràpid, molt ràpid perquè... Diré una cosa que m'odio dient-la, però crec que aquest joc ara mateix li senta millor un remake del primer, un remake complet com ha fet Dead Space, que no una quarta entrega. Fixa't el que et dic. I m'odio quan dic això, però és veritat. Jo penso... Diguem-ho ràpid i tirem. Sí, jo penso que BioShock ha d'explorar diferents ciutats i possibilitats amb punts relacionats entre elles. Jo penso que ha de ser això. Coses rares, a l'espai, per exemple. Saps una ciutat a l'espai o una ciutat de... Un altre lloc de l'espai, xus, per favor, basta. Bueno, ara està una moda. No seria un joc de l'espai. No. O seria una excusa a l'espai. Però seria molt lleig. No, jo crec que una de les coses que van fer amb BioShock Infinite és donar la possibilitat d'això, i jo crec que va ser fet expressament per poder... Perquè, clar, segons fas 3 jocs i vols fer-ne més, com ho fas? Aquí van fer la tècnica perfecta per poder fer els jocs que vulguin. El recurs fàcil que utilitza una franquícia de pel·lícules que no diré quina és i que poden fer el que vulguin ara. Bueno, però és un ventall que és... Sí, ara pots fer el que vulguis. Podrien no haver-ho fet i haver de fer una seqüela d'una cosa que dius, i ara com ho fotem? I el que està mort ja no està mort, i el que estava ja no està... El que vulguis. Bueno, jo crec que hem parlat molt d'això. Jo crec que ha quedat claríssim. Els que n'heu jugat, sense spoiler, els que n'heu jugat, jugueu-hi, perquè és una experiència que s'ha de tenir i tindreu la vostra pròpia opinió. I els que ja heu jugat, espero que us hagi agradat i us hagi tingut... Bueno, sabíeu coses que no sabíeu del joc i torneu a jugar. Que jo, potser a l'Infinite, jugaré aviat un altre cop. Comentari, faran pel·lícula o sèrie, no? Ara faran? Pel·lícula. Volen fer pel·lícula a Netflix de BioShock i el BioShock 4 també està parlat. Poseu-vos al dia del BioShock, que venen pel·lis. Poden destrossar-ho o poden fer-ho bé. Jo m'agradaria que ho fessin bé perquè em molaria molt veure un BioShock ben fet en pantalla. Quan ha sigut una adaptació bona? Mai. Bien, mai, però ho veurem. Bueno, veurem ara amb The Last of Us que hi ha per allà, a veure si ho fan bé. Sí, però no és Netflix. Però és HBO, la senyora HBO. Tots d'en peu, sisplau. Sisplau. Bueno, hem omplert l'horeta, aquest programa ja el cobrem, un altre programa més. Un altre programa més per arribar al 100. Correcte. Anem a per la cançó, no? Anem a per la cançó, com sempre acabem. Toca tu, Xus, no? Sí, em toca a mi. Jo us dic que som molt fan del BioShock Infinity i una cançó que vull que s'aplaudeixi, que és la banda sonora. Infinite. Avui entra el Kevin Levine. El Sugar Daddy. El Sugar Daddy. Infinity. Mare de Déu. Bueno, va, doncs us deixem amb la cançó que es diu... Bueno, ara en anglès, Will the Circle be unbroken? Espectacular. Circle. I si heu jugat al joc? Flipareu. Sabeu què vol dir això. Sabeu quan i on. Molt maco. Plorareu. Adéu. Ens veiem al pròxim programa, nois. Fins aviat. Adéu. Adéu. Cuideu-vos tots, Dios. Is a better home awaiting in the sky.